1659. Amb el Tractat dels Pirineus, Catalunya queda partida en dos. El comtat del Rosselló i una part de la Cerdanya queden annexionats per al Reialme de França. A l'altra banda de l'Albera, els catalans resisteixen fins a l'11 de setembre del 1714, quan les tropes franco-espanyoles entren a Barcelona. L'11 de setembre és recordat com el dia de l'abolició de les institucions i llibertats civils catalanes. A Barcelona hi crema una flama que homenatja els morts del setge de la ciutat. Una flama que no s'apaga mai, a la imatge de la lluita de tot un poble que vol retrobar la seva llibertat. Bé, l'any passat ja vam fer una manifestació, el 2012, i enguany no volíem que fos el mateix. És a dir, per molts motius, perquè de manifestacions se n'havien fet moltes, no era una cosa nova. És veritat que com la de l'any passat, tan multitudinària no, però nosaltres volíem fer un pas més. És a dir, la Via Catalana va significar no només demostrar la nostra capacitat de mobilització, sinó la nostra capacitat d'organització. Volíem demostrar al món, a la Unió Europea, que el poble català és un poble democràtic, pacífic, capaç d'organitzar-se i, a més, capaç d'assolir qualsevol repte que ens proposem. I, evidentment, mobilitzar-nos a través de la Via Catalana era demostrar això i era que el món sapigués que Catalunya vol ser un nou estat independent. I a part, una altra cosa, volíem internacionalitzar aquest tema, és a dir, volíem que el procés català tot el món en parlés, es visualitzés. I també sabíem que el 23 d'agost de l'any 1989 es va fer la Via Bàltica. Estònia, Letònia i Lituània van fer també una Via Bàltica perquè es volien independitzar de la Unió Soviètica. I 2 anys després, totes 3 repúbliques eren independents. Llavors, nosaltres vam estar convençuts que en l'imaginari col·lectiu està encara el record de la Via Bàltica. I, per tant, la Via Bàltica per nosaltres era un exemple a seguir perquè era un exemple exitós. I tot això ens va fer convèncer que no havíem de fer una altra manifestació, havíem de fer una cosa diferent, més complicada, més difícil, més visual, que el món ho sapigués i ens vam decidir per la Via Catalana. Nosaltres l'únic que vam fer va ser recollir el sentir de la majoria de la població, recollir aquest sentiment d'independència que està vivint el poble de Catalunya. I, per tant, va ser molt fàcil. És a dir, nosaltres sí que vam organitzar-ho, però l'èxit també va ser de tota la gent que va sortir al carrer, que van anar a la via, que van anar al tram al qual s'havien apuntat 2 mesos abans, i això és un èxit sense precedents. Quan se li ha demanat a una persona per anar a una mobilització que s'apunti 2 mesos abans, que digui que hi anirà i que després aquell dia hi va al lloc que ha dit que anirà. Per tant, això demostra realment que el poble de Catalunya té una ferma voluntat d'esdevenir un estat lliure i sobirà. És veritat que nosaltres compartim una història, compartim una llengua, compartim una cultura, però nosaltres, al Principat, en aquests moments estem en una situació social, política, econòmica i cultural molt i molt diferent de la Catalunya Nord. És a dir, jo crec que els processos són molt diferents. Ara, nosaltres estem convençuts que una Catalunya independent serà molt positiu per a Catalunya Nord, molt positiu. Per què? Perquè jo crec que millorarà el seu statu quo, perquè nosaltres compartim aquests lligams culturals i, per tant, els lligams encara s'estretiran més. Hi haurà encara moltíssima més
afluència de dalt cap a baix i al contrari. És a dir, jo crec que les relacions s'eixamplaran i seran molt millor, i jo crec que serà molt i molt positiu. I si els catalans del nord volen seguir l'exemple del Principat, doncs ho han de voler ells, només és qüestió que ho vulguin. Però jo crec que els ajudarà perquè en aquests moments nosaltres, al Principat, sentim l'orgull de ser catalans. I jo crec que això és el que volem compartir també amb la Catalunya Nord, aquest orgull de ser catalans. Catalunya Nord pot fer dues coses. Primer, pot ser solidària amb el camí que estan fent els ciutadans de Catalunya Sud. Però al mateix temps, fent això, està afirmant la seva catalanitat i està desvetllant la seva catalanitat. Saps, la catalanitat aquí, a vegades mirant pels carrers i escoltant, està una mica amagada. Però per poc que gratem una miqueta, de seguida surt. Per poc que bufem una mica les brases, de seguida surt la flama. Primer va estar molt en la por i en la repressió, perquè això són els primers anys, però després va estar molt en la vergonya, diguem-ne, de tenir una llengua petita, regional, la llengua del passat, la llengua dels avis, el repli identitaire, el communitarisme, i amb tot això ens han donat molta vergonya. I em sembla que Catalunya Nord està sortint d'això i està fent el pas d'aquell folclorisme en el que estàvem tancats a la consciència de ser una cultura i de tenir una llengua i que aquesta llengua té un valor com les altres. I encara no ha fet el camí, potser, de passar d'aquesta consciència cultural a una consciència política, com ho ha fet Catalunya Sud. Això ho farem segurament aquí al nord el dia que Catalunya Sud sigui independent. El dia que tinguem aquí al costat un país que es diu Catalunya, la gent d'aquí es demanarà: aquí hi ha un país que es diu Catalunya, jo em dic català i què soc? La qüestió catalana no és pas una qüestió que sigui totalment tancada dins de les fronteres catalanes. De fet, és un repte europeu i és un repte mundial, d'alguna manera. Europa, que ara estan dient si Catalunya es quedaria dins d'Europa o no. A veure, Europa, que és un club d'estats, de fet, al servei de la gran finança, ha posat també endavant uns valors. I a davant de tot hi ha posat la democràcia. A veure, és un repte per a Europa saber si un poble d'Europa pot esdevenir lliure, sense sortir d'Europa. És a dir, si Europa assumeix que un poble pugui esdevenir lliure en el seu si. I això és el que volen els catalans. Si Europa no ens vol, ho farem a fora. També ho fan els suïssos i els suecs i d'altres. Però jo crec que és un repte per a Europa. I d'alguna manera és un repte per al món, perquè, a veure, no hi ha gaires països que hagin arribat a la independència sense guerres, sense violència. No n'hi ha gaires. I això estem demanant a la ONU, si és possible entrar a la ONU, ser un estat de ple dret, sense fer guerres, sense violència, tal com ho estem fent els catalans actualment, que fem un moviment totalment democràtic, totalment pacífic, totalment transversal, sense etnicismes, que associa tothom i que vol esdevenir lliure. Què vol dir? Doncs vol simplement gestionar el seu dia a dia, gestionar els seus diners, gestionar el conjunt d'una societat sense dependre d'una altra. Hi ha algú que podria dir, un país que diria, jo sóc independent però ara vull dependre d'un altre? No hi ha cap. No existeix això. I doncs a Catalunya diu el mateix, nosaltres som com els altres, doncs volem simplement poder prendre les nostres decisions sense que ens les vinguin a controlar,
evidentment dins d'un quadre europeu, evidentment dins d'un quadre mundial, evidentment dins d'un quadre de convencions internacionals, etc., però prendre les nostres decisions pel nostre compte, com tothom. Per mi significa tenir tots els recursos i significa poder decidir el meu futur. Per mi ser independent o voler la independència és perquè considero que el poble de Catalunya té dret a decidir el seu futur i té dret a gestionar els seus recursos i té dret a decidir quina mena de solidaritat, quina solidaritat vol exercir amb el poble espanyol. Això és senzillament ser independents. Per mi no ha de canviar res. Nosaltres no anem ni estem en contra del poble espanyol. Per a nosaltres el poble espanyol és tan digne com qualsevol altre. Exactament, tan digne com el poble català. Nosaltres no tenim res, al contrari, volem ser bons amics i volem ajudar-nos i volem que tot continuï igual. Però volem gestionar els nostres recursos i volem decidir el nostre futur. Sigut forts, hem vençut la son i ens hem aixecat amb el cap ben alt. Hem estat fidels als nostres sentiments i hem tastat la mel que ens ha alliberat. Som bones persones que hem viscut desubicats, amb pesos per un flux que tot ho ha contaminat.